Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la SAFOR. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues t'oferim en Adamo. I és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fina, fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada. Anem a parlar d'una cita poètica obligatòria. Han de notar en la seva agenda, 20 de novembre. Ens anem de festa, o millor dit, ens anem de Poefesta, sí. Arriba una nova edició, la número 16 del Festival de Poesia, que cada any se celebra en la localitat d'Oliva i que esta televisió, Telesafor, els ofereix en directe. I esta vegada també estarem en directe però es poden imaginar en unes condicions especials al motiu de la pandèmia de la Covid-19, però que no pot amb aquesta poefesta. El volem que s'ho conte tot i que millor que acudir a la màxima responsable, la seva directora, Àngels Gregori. Àngels, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. bueno, arriba ja, queda ja poc per a aquest 20 de novembre, la poefesta edició número 16, que s'ha fet de rogar, esta vegada per allò de la complicació, l'esforç que suposa, no Àngels, organitzar-la amb esta crisi sanitària. Sí, de fet, aquesta és la tercera data que posem en guany de, de la Festa. Havia de ser a l'abril, després havia de ser a l'octubre i finalment eh, vam decidir passar-la al 20, el 20 de novembre i durant el transcurs de tot aquest temps també hem hagut d'anar acomodant els, els convidats perquè en la, Clar. primera, la primera vegada portàvem a poetes que ara, amb els bitllets i tots comprats, ara les fronteres estan tancades. I hem anat de, d'acomodar-nos un poquet amb això, però, però contents de, de poder fer-la, perquè sobretot el que teníem clar és que no anàvem a fer-la si no teníem les màximes garanties de seguretat. Eh, clar, Àngels, ara que no mos en ningú, eh, clar, el organitzar la poefesta. En, que acabes de dir, esos convidats, convidades que venen des de fora, eh, amb totes les institucions implicades eh, que col·laboren, això ha sigut un mal de cap. Sí, totalment, ha sigut un mal de cap, però, però clar, eh, hem d'intentar eh, que el sector cultural, que, que més que un sector és la indústria cultural, eh, porta al darrere molta gent. Hem d'intentar eh, garantir les màximes mesures de seguretat i intentar fer el màxim d'activitats d'activitats possibles. I en aquest sentit, eh, les institucions i els organismes col·laboradors que n'hi ha al darrere i fins i tot els convidats els artistes i els poetes, eh, clar, estan tenint molta, molta consideració i ajudant molt en tot perquè, perquè tot el món està vivint, està vivint més que mai al dia, no? sense saber sí. què passarà demà. Mm, clar, és una incertesa i encara està, es manté aquesta incertesa del futur immediat, però de moment tenim aquesta data, 20 de novembre. Anem per pas. Canvi de data de la Poefesta, que passa a aquest pròxim 20 de novembre, i canvi de lloc. Sí, Canvi de lloc, per primera vegada no ho farem en el, en el Teatre Olímpia, ho passem al Centre Polivalent. El Centre Polivalent té un aforament aproximat de 1.300 persones i nosaltres el que farem és posar, eh, limitar, fer unes restriccions bastant limitades d'aproximadament 300, 300 persones mm -hmm. i jugant amb un avantatge que nosaltres sempre hem tingut, que és que sempre heu estat ahir la televisió emetent en directe la Pue Festa. Per tant, la gent que vulga assistir podrà assistir eh, fins que s'exhaurisquen les invitacions, però al mateix temps tot el món tindrà la possibilitat de veure-ho des de casa. Clar, per a nosaltres, per a tot l'equip d'esta de, de casa de Telesafor, és un verdader plaer poder estar ahí, perquè el fet d'estar de estar en aquest ambient poètic de festa, no? al voltant de la, de la poesia, és tot un luxe, i a més, si podem contribuir a multiplicar per mil, com a mínim, el número d'espectadors de la Festa, i més ara, en aquest context, que tenen aquestes restriccions, per cert, restriccions, eh, la novetat també són que cal fer-se amb la invitació per assistir, no? Sí, eh, quan falta un mes per a la Poefesta, aproximadament el 20 d'octubre, a la pàgina web s'especificarà, a banda del cartell, s'especificarà on poden aconseguir les entrades. Les entrades tot només serà entrar en una pàgina web i descarregar-se la invitació eh, i només se'ls demanarà els noms, els cognoms i un telèfon de contacte. Mm. Eh, parlem, perquè clar, eh, el Teatre Olímpia té el seu encant no? per a celebrar-ho, però el, el Cete Polivalent eh, també també reunit les condicions, i ara més que, més que mai, perquè la qüestió és celebrar la Poefes al Festival de Poesia d'Oliva. Edició número 16. Àngels, eh, t'imaginaves que arribaria aquesta trajectòria? Eh, no m'imaginava 16 anys de, de Festa, tampoc <laughs> m'imaginava una pandèmia. I... <laughs> La veritat no, és que sí. Moltes, moltes coses que, que no t'imagines i, que, i que apareixen com un miracle. La Poefesta és un miracle a dia d'avui. A dia eh, estem parlant d'un dels festivals més importants d'Europa en, en, un es, en un aforament i en un èxit de públic que quan això ho expliques a qualsevol lloc la gent pràcticament no, no se ho creu. No? I, I a mi el que m'agrada de la Poefesta, jo sempre ho dic, l'èxit de la Poefesta és que és un festival que hem fet uh, en sentiment comarcal entre tots. Sí. O sigui, entre tots ens hem cregut, ens hem cregut que, que la Poefesta podia existir i que a través de la poesia podíem fer un espectacle de, de masses com, com anar a un concert, per exemple. Efectivament. Eh, la poesia, com diem, en lletes mayúscules, gràcies a la Poefesta, el Festival de Poesia d'Oliva. Eh, Àngels, estem parlant de, de, de convidats d'arreu del món, convidats, convidades, però no hem donat ningú nom. Podem dir? Podem dir algun nom. La veritat és que d'arreu del món era quan teníem previst fer-la en, en, en abril, que sí que tenien poetes de, de primera línia, eh, però bueno, que esperem que en algun moment puguem tornar a recuperar. En guany seran poetes d'àmbit nacional. Eh, és una bona oportunitat per, per tirar mà d'autors de casa, d'autors mm. que ens agraden. I vindran set poetes. Vindrà, primer comença des de casa i després comença de, de més lluny. De casa tindrem, <coughs> Tindrem ja a un clàssic de la nostra comarca, que és Josep Piera, conegut, conegut per tots, que ara mateix acaba de traure el seu llibre de, de memòries. Eh, tindrem sí. una altra poeta valenciana, que és la Susana Lliberós. És la primera vegada que participa en, en la Poefesta. Eh, tindrem també el poeta Fernando Delgado, Eh, que fa molts anys va participar en un homenatge a, a Francisco Brines ell és de Canaris, nascut a Canàries, però, però, però viu, viu, a València i és conegut per tots perquè durant anys ha posat eh, la cara al Telenotícies de Televisió Espanyola. Sí. Tindrem, tindrem també a eh, tres poetes que ens venen de Tarragona i de Barcelona. Un és Adrià Targa, que és jove i acaba de guanyar el Premi Estelles de Burjassot. Un altre és Blanca Llum Vidal, que és una de les poetes més representatives joves i que treballen molt l'oralitat en, en la poesia. I l'altra és en Aguilar Amat, que és una poeta que va participar fa 16 anys en la primera edició del, del mm. festival. I el setè poeta que participa és Ben Clark. Eh, ben Clark és un poeta nascut a, a, Eivissa i que actualment viu, viu a Màlaga i és un dels grans noms de, de la poesia castellana que, que ens feia molta il·lusió que, que vinguera. Mm. Bé, -hmm. bueno, veiem, eh, és un ventall d'una mostra perfecta no? I, i de molta qualitat. Eh, sempre t'encarregues, Àngels, com, a, com a directora, de que la Poefesta tinga una participació, una representació molt diversa pel que fa al perfil de, de les persones que participen tant per, per, per estil com per generació. És a dir, això és, o fas amb tota la, la, la idea? Sí, totalment, totalment. Volem tindre una mostra representativa sí. i, i, i equilibrada, no?, d'edats, de, de, darts, de, de llengües, d'estils, de, de, de tendències, sí. perquè al fill i al cap eh, un festival de... Una cosa és estar en ta casa i estar llegint un llibre del, sí. del poeta que més t'agrada. I l'altra cosa és eh, Fer que la poesia siga un espectacle i un espectacle ha de ser per a tots els gustos i sobretot poetes que, a més de ser bons, sàpiguen llegir bé, que tots no saben. Sí. A mm. Això anava no a dir-te, clar, en parlar de poesia, en parlar d'espectacle, perquè no deixa de ser un espectacle, per això eh, nosaltres en, eh, volem retransmetre per televisió en directe, eh, perquè és un producte que, que pot donar molt de sí i jo crec que any rere any aniràs superant-te. Després preguntarem per aquesta majoria d'edat, que queden dos anys, si hi ha algo, i has pensat uh. alguna cosa, que segur que sí, eh, uh. però que deia, és un producte eh, que s'hi pot treure molt, recitar, poesia, tu ho has dit, el primer nom que has dit és eh, Josep Piera. Ningú recita com ell. Ningú recita com ell. A més a més, ara canta i canta en sí. italià i canta en portuguès. No, Josep Piera és un, és un, és un dels grans... Eh, bueno, ell sempre ha entès la, la poesia com, com una partitura musical, no? Ell ho diu. Sí. Ell ho diu la, la, po el poema és una partitura feta de paraules i, i quan Piera puja a un escenari ell mateix es creix no? I, sí. i ja pot cantar, recitar, llegir en italià o el, o el que siga, que té una força molt gran. Evidentment. Eh, eh, es menja l'escenari, no? El públic sí. enganxa al, al públic. Jo supose que la llista eh, que tens, Àngels, ja no només escrita, sinó en, en, en la ment, la llista de, de, de candidats, candidates a participar en la Poefesta, eh, ja el dona per a omplir les 100 primeres edicions, no? Afortunadament. Sí, sí, sí. I si mires la quantitat de poetes que han passat al llarg d'aquests anys, superaria els 150 poetes en, en totes les activitats que s'han fet al llarg de la Poefesta. Sí, sí. Mm. eh, estem parlant de poetes, eh, sempre hi ha també un espectacle musical, eh, musical o en diferents formats, Podem dir alguna cosa de de part de la professa d'enguany? Bueno, podem dir que venen set poetes de de alt voltatge i que ve un artista estelar. I i jo ho, ho, pararia perquè, perquè, perquè moltes vegades ho hem fet, això. Vull dir, a mi el que m'agrada és que, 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 els, que, que la gent vinga per als poetes, no? Al fi i al cap és un, Clar. és un festival de, de, la paraula, de la poesia, no, no que es col·lapse perquè ve tal o qual. I, i sí, com has dit, Dani, hi haurà una xicoteta sorpresa, una, algú que posarà el, la nota musical, i que, i que més endavant ja, ja farem públic. Eh, artista estel·lar, una xicoteta sorpresa... Algo, podem donar una passa més? No. no. No cal que insistis que no? No. Eh, la veritat, també està... Eh, perquè jo crec que és un bon, un bon plantejament el fet de que aquesta eh, part, que també és important, completa, la poefesta, que no faça ombra a la, al pilar fonamental que és la, la poesia i això és el que ens ha d'atraure acudir a la Poefesta o seguir-la en directe per Telesafor o per streaming en la web telesafor.com i aquests noms els acabes de, de donar. Jo no sé, eh, per exemple, en una de les últimes edicions, la Martirio, jo crec que això va atraure a moltes persones. És un bon exemple del que estàs plantejant -te. Sí, va traure moltes persones, però també si, si et fixes la gent que ha vingut dels artistes que, que han participat, que no siguen poetes, la Martírio, l'Héctor Alterio, el Joaquín Sabina, tota aquesta gent, sí, venen del món de la música o del món de, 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 de l'escena, però, però són gent molt lligada a la paraula. Sí. són gent que, que tant la Martírio com, com el Sabina com, o sigui, són, són poetes de la cançó no? i no, no, no portarem mai a un David Bisbal encara que sabem que ens, que ens ompliria l'escenari no? però sempre hem buscat aquesta coherència aquesta coherència de, de noms importants noms reconeguts però, però sempre vinculats a, a la paraula Evidentment, eh, tu estàs dient, aquests es, artistes tenen un rerefons, una sensibilitat poètica que es nota en el seu treball, que jo no sé si buscant, buscant en el fons a David Bisbal, jo crec que per molt fons que anàrem no podien trobar aquesta, aquesta vessant poètica. Exacte, i mira, Martirio quan va venir eh, va fer un repertori prou important, ara que parlaves sí. de Martirio, va fer un repertori important de Rosalia de Castro, hmm que ells mateixos tampoc fa falta que els ho demanes perquè ells ja saben que si venen a la Poefesta han de tirar més, més cap a que qualsevol cosa. A mi sí que m'agradaria dir un guany perquè, perquè estic molt contenta eh, és que per primera vegada eh, l'organització de la Poefesta és conjuntament per part de l'Ajuntament d'Oliva com sempre i sí. per part de la Generalitat Valenciana per mm. la Direcció General de de Cultura i jo crec que això que això és molt important. Sí, eh eh la Generalitat Valenciana implicada implicada en eh, en la imatge, implicada en pressupost també. Implicada amb tot, implicada amb mm. tot i, i, i ja l'any passat vam, vam començar a parlar-ne un poquet, però, però jo crec que és molt important, és molt important sí. que... que le... Primer que res, el que és més important és que l'Ajuntament de la pròpia zona se ho crega, que això ja és, és indubtable que no li va passar. I després també que hi hagi aquest suport a nivell institucional, per, per, a nivell provincial, no? és, és importantíssim i des de la Direcció General de Cultura eh, s'han implicat i, i, estaran amb, amb nosaltres. Clar, I tu més que, més que agraïda, de fet, tu, ja has treballat i treballes de valent per a que això, sí, eh, això es done, això siga realitat, però jo crec que ja s'ha arribat al punt, Àngels, que en esta edició número 16 podríem dir clarament que la Poefesta és ben a soles. Sí, totalment, totalment. La, la Poefesta va, va, va tardar, no va tardar, li va costar molt i va, vam fer molta feina, vam, vam tirar molts, molts esforços els primers anys. Els primers, diria que els primers set o vuit anys eh, va ser molt difícil, però va ser molt difícil eh, perquè el més difícil no és, encara que parega mentira, omplir tot un teatre olímpia de gent de la comarca perquè vinc a escoltar poesia. Eh, jo tenia 18 anys, però jo vaig descobrir que més difícil que això era que un polític confiara en això. I va costar, va costar, va costar temps, però ara, ara és, la festa està totalment consolidada. Eh, els polítics saben perfectament que un poble sense cultura no és absolutament, no és absolutament res i sobretot el que és més important, que, que, que la gent d'Oliva respon amb això. I, sí. I jo crec que ens dignifica molt com a poble. A més, un poble que té un, un Francisco Brines, que ha tingut un Gregori Mayans, que, que, que té tot el patrimoni Eh, que té, el patrimoni material que té, jo crec que és importantíssim és una feina que al fill al cap no és un edifici que, que s'inaugurarà demà, però és una feina que, que treballa per a l'eternitat no? mm. perquè mai saps quina influència podrà tindre en un xiquet de 5 anys la poder festa de 6-20 anys eh, tot l'efecte més positiu que puguem imaginar. Aquestes són les conseqüències eh, fantàstiques de la, de la Poefesta, que, com dèiem, és tot un luxe eh, des d'ací, des de Telesafor, poder compartir i tu dius, eh, el, el, públic d'Oliva de, de, Oliva, de la comarca és fidel a la Poefesta i esperem que, que el públic que la gent que s'acompanya a Centre Saport continua sent fidel perquè un any més estarem ahí. Per cert, hem dit el set de Polivalent, és a les 20 hores, a les 8 de la vesprada, arranca tot. Sí, a les, a les 20 hores, sí. I també he de dir, i m'agradaria això també eh, dir-ho, que, que jo que tenia un poc de susto en guany en, en la poefesta, com passaria i què passaria i com ho faríem, realment el, el suport i, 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 tota la feina que, que ha fet, i sobretot els ànims també que ha fet Julio Iorca, el regidor de Cultura, jo crec que si ell no m'haguera donat aquesta espenteta per dir on anem a tirar endavant, s'ha de tirar endavant, jo no sé si m'hauria animat. Bueno, bon voluntat per totes les parts, mires per on mires, per a que es faça I es farà el 20 de novembre, a les 20 hores, la Poefesta, l'edició número 16, en el centre polivalent. Jo suposo que si comença a les 8, per un poc la dinàmica del directe que fem així en Telesafor, començarem una horeta o més o menys oh. abans per anar calfant motors i anar entrevistant i coneixent a aquestes fantàstiques persones que acabes d'enumerar i que has fet aquest repàs perquè per, a, per a que vagin obrint gana. I ja quan comence, tancarem totes les boques i disfrutarem de l'espectacle en aquest centre polivalent. Bé, bueno, tota la informació eh, es pot trobar en la pàgina web poefesta.com, però així, tant en Telesafor com en Ràdio Gandia Ser, anirem informant puntuals de com evoluciona, de quan es poden comprar i ja, adquirir les, les entrades, les invitacions... I quan sapien, perquè havíem dit que era un artista espectacular, eh, però ahí està, no podem dir res més, ja ho direm, no? ja ho direm. Perfecte. De moment, la poesia està assegurada a més de set persones convidades que acabes de, de repassar. Àngels Gregori, posem el punt final. Una vegada més, moltes gràcies per, per contar-nos, compartir amb nosaltres aquesta passió eh, que traspassa, no? que traspasses i connectes i que ens fas arribar a través de la Poefesta de forma anual. I ja saps que allà estarem. Te les aporto tot l'equip, faré el desplegament per estar en directe i qui no puga anar, per la raó que siga des de sa casa que disfrute de la poefesta. Molt bé, moltes gràcies. Una forta abraça d'Àngels. Adéu. Igualment. Posem nosaltres el punt i final, ja sabem, han pres nota en la seva agenda, 20 de novembre, Poefesta, Festival de Poesia d'Oliva, l'edició número 16, des del Centre Polivalent d'Oliva i també en directe, així, en Telesafor. Però aquesta per no res més. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim magazine. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues t'oferim en Adamo. I és que volem enamorar-te en la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fina, fins a final d'any. Adamo. La fibra más rápida, agricultor. En AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.